Bon dia. Moltes gràcies, Dolors, per la amable presentació I per la invitació a participar per comptar amb l'àrea de millora de regulació. Bé, se suposa que he de parlar d'avaluació I del pla normatiu, però s'han dit ja moltes coses, per tant intentaré sortejar una mica doncs, el que ja s'ha dit. Intentaré descriure en primer lloc les novetats en matèria d'avaluació normativa I en matèria de planificació, tot I que ja s'han apuntat a bastament. I després intentaré fer una valoració també sobre la incidència més concreta en el procediment d'elaboració de normes I la rellevància que pot tenir al final, també en la línia del que deia l'Arantxa, aquesta reforma en termes de qualitat normativa. Doncs bé, ja s'ha dit, no? L'objectiu d'aquesta reforma, de la reforma de la potestat normativa, era racionalitzar I millorar la qualitat de la producció normativa. Però aquesta reforma aporta innovacions limitades. De fet, el que fa és reiterar I reforçar les obligacions que ja teníem vigents amb la Llei d'Economia Sostenible des de 2011, per tant. I aquesta racionalització de la producció normativa doncs, intenta fixar-se en les dues dimensions de la qualitat normativa, de l'activitat normativa, vull dir. Aquestes dues dimensions no són altres que la de l'adopció de les noves disposicions, el que acostumen a anomenar com el flux normatiu en la terminologia que utilitzen en l'agenda de millora regulatòria, la OCDE I la Comissió Europea, I l'altra dimensió és la de la revisió de la normativa vigent, l'estoc normatiu. Aquesta idea, per tant, de que s'ha de seguir la normativa en tot el cicle de vida de la regulació I no només, com hem fet tradicionalment, en la fase d'inici. Aquesta idea de seguiment en el cicle de la regulació que s'ha importat de l'avaluació de polítiques públiques doncs, posa el focus precisament en aquesta idea de començar a treballar des de la fase d'inici, des de la fase de planificació, disseny I elaboració per després seguir també la norma en l'aplicació, en el control I la revisió. I per tant utilitzar eines que siguin útils durant tot aquest cicle de la regulació. I aquesta visió d'aquestes dues dimensions ja la incorpora en el seu moment la Llei d'Economia Sostenible. Per tant, no tenim una novetat. El que va fer la Llei d'Economia Sostenible en el seu moment va ser preveure per primera vegada un marc general perquè totes les administracions públiques es dotessin de polítiques públiques de millora de la regulació. I ho va fer amb un esquema molt bàsic, preveient uns principis de bona regulació, amb un mandat perquè totes les administracions públiques seguissin aquests principis, amb unes previsions genèriques de que s'havia d'impulsar l'anàlisi prèvia de les iniciatives normatives, s'havien d'impulsar les consultes públiques, s'havia d'impulsar l'avaluació a posteriori de l'actuació normativa I també amb aquesta previsió d'un mandat ja específic de revisar periòdicament la normativa per adequar-la als principis de bona regulació. Per tant, tot això està ja des de 2011, és a dir, fins aquí aquesta idea de principis, més eines per millorar la regulació. I la Llei 39 doncs s'inspira directament d'aquí I segueix aquestes previsions I, de fet, regula més principis que estructura tràmits procedimentals no? I es centra més en els principis que en parlar de les tècniques d'avaluació. De fet, la gran novetat de la Llei 39 gairebé estan dient no? que seria doncs, haver previst doncs, el procediment d'elaboració de normes, però com aquestes previsions en un tot, però no que s'hagin previst tràmits procedimentals estructurats I un procediment complet. Doncs bé, aquesta idea del cicle de la regulació us l'havia volgut posar aquí gràficament no? perquè ens mostra aquestes fases I que ens és útil per veure doncs, les tasques que impliquen en cadascuna d'aquestes fases. No? La fase doncs, hem de planificar, hem de preparar I dissenyar, hem d'aplicar I hem de revisar. I també ens és útil per visualitzar la importància que té en totes aquestes fases del cicle de regulació l'avaluació. L'avaluació normativa emmarcada en un procés ampli de consultes públiques I com a instrument, per tant, capdalt a l'hora de verificar la concurrència dels diferents estàndards de qualitat normativa, no? a l'hora de saber si realment doncs després ens podrem trobar amb una norma que sigui de qualitat o no. I tenim l'avaluació ex ante
com a instrument d'anàlisi i comparació de les diferents opcions possibles que tenim, no?, davant d'un determinat problema i, per tant, doncs, com a comparació d'aquestes opcions i, per tant, de les seves avantatges i dels seus inconvenients. I tenim l'avaluació ex post, que lògicament té un altre enfocament completament diferent, que es tracta doncs, de valorar una vegada ja la norma s'està aplicant si realment s'han aconseguit els objectius pels quals va ser adoptada. Tenim un instrument doncs, que té un caràcter també més preventiu perquè ens ajuda a anticipar les repercussions potencials des del punt de vista econòmic, social i ambiental. I tenim, en canvi, doncs, una eina doncs, que ens ajuda a, que és l'avaluació ex post, que ens ajuda a verificar l'impacte real ja, de la norma, no una visió prospectiva com és l'avaluació ex ante, sinó verificar com en la realitat està funcionant aquesta norma i, per tant, ens ajuda a introduir modificacions i a valorar doncs, la possibilitat de revisar aquesta determinada actuació. Per tant, seguint amb aquesta idea de cicle de regulació, començarem per l'avaluació ex ante i ens interessa molt destacar la idea que ja s'ha dit que la llei 39 no estableix de forma expressa l'obligació d'avaluar amb caràcter ex ante. Vull dir, no estableix l'obligació, no la trobarem en lloc de la llei, l'obligació de fer una memòria d'avaluació d'impacte normatiu. No regula un mínim comú denominador d'aquesta avaluació ex ante, no? Encara que, com sabem, moltes comunitats autònomes i Catalunya al capdavant doncs, disposa d'aquesta eina i també l'Administració General de l'Estat. Tampoc ho va fer la Llei d'Economia Sostenible i fins aquí estem igual. Per tant, són les comunitats autònomes les que doncs, els correspon estructurar i el seu procediment i elegir aquesta tècnica. L'única menció que hi ha a l'anàlisi ex ante en la llei 39 doncs és aquesta menció a que les administracions públiques han de cooperar en l'impuls de l'anàlisi econòmica en l'elaboració de les iniciatives normatives. També ho va dir la llei d'economia sostenible, per tant, poques novetats fins aquí. Ara bé, dit això, aquesta obligació d'avaluar ex ante es dedueix claríssimament dels principis de bona regulació. La pròpia definició d'aquests principis no? Ens obliga a pensar que s'ha de dur a terme aquesta anàlisi ex ante. Hi ha una obligació jurídica, per tant d'avaluar. De fet, ara hi ha el mandat de resultat que s'imposa amb aquests principis. No? Les normes han de ser necessàries, han de ser eficaces, han de ser eficients, etcètera, han de complir amb tots aquests principis de bona regulació. Aquest mandat que s'imposa a totes les administracions públiques, dic, en relació amb la seva iniciativa legislativa reglamentària, ara es veu reforçat, no?, perquè la justificació que abans havia de ser i ara s'especifica que ha d'estar en el preàmbul o en l'exposició de motius. Per tant, claríssimament hi ha una obligació d'avaluar ex ante perquè es pressuposa sens dubte aquesta obligació de fer un examen previ que ens permeti adoptar decisions conforme a aquests paràmetres de bona regulació i alhora que ens permeti també doncs, provar, acreditar que realment les normes són necessàries, les normes són proporcionades. Tot això pensant que no ens vulguem limitar a una simple valoració formal i crec que no és el cas. És a dir, no es tracta de seguir justificant de manera formal que una norma és necessària. Si no fem una bona anàlisi de la realitat, si no fem una bona anàlisi de quin és el problema que tenim, difícilment podrem trobar solucions que siguin proporcionades. I això, la memòria d'avaluació clarament té aquesta funció de demostrar que s'han avaluat, que s'han ponderat diferents opcions, que s'han avaluat els efectes possibles d'aquestes diferents opcions i que, per tant, l'opció proposada, l'opció que finalment triem, és la que és més ajustada, la que és més adequada per assolir els objectius d'interès públic proposats. Per tant, aquesta funció d'aquests anàlisis ex ante és importantíssima. Un altre element que podem deduir de manera indirecta, no?, aquesta obligació d'avaluar, és el tràmit de consulta prèvia al qual ja s'ha fet referència, que introdueix de manera indirecta doncs, una fase preliminar d'anàlisi, perquè aquesta consulta doncs, ens obliga a sotmetre a consideració de tota la ciutadania doncs, quin és el problema sobre el que
que pretenem solucionar, quins són els objectius i quines són les opcions. I evidentment això connecta amb els elements claus d'una avaluació d'impacte normatiu, no? Problema, objectius, opcions, avaluació d'aquests efectes. Avaluació inicial, molt simplificada, que posem a disposició dels ciutadans. I entrem amb el que seria la novetat més específica en matèria d'avaluació ex-ante. Quan s'incorpora per primera vegada ara l'obligació jurídica d'elaborar i publicar un pla anual normatiu. La planificació normativa és una tècnica també de racionalització de l'activitat normativa que ja utilitza molts països europeus i que la Comissió Europea aplica claríssimament. La Comissió diu que la bona regulació comença per una bona planificació. I en les seves directrius, doncs, de fet, insisteix moltíssim des de 2015 amb les noves directrius, ha ampliat molt aquesta fase inicial de planificació, com ens ha explicat l'Arantxa, no? Amb aquests fulls de ruta i amb aquestes avaluacions inicials, doncs aquestes són unes eines que utilitza la Comissió Europea ja per la planificació, perquè la planificació el que inclou és la consideració inicial de la iniciativa i, per tant, és a dir, quina és la informació que tenim per incloure una determinada iniciativa en un pla, no? Com la valorem? I també fem una previsió sobre l'organització dels diferents tràmits procedimentals i amb una previsió dels recursos i dels temps que hi destinarem. Llavors, per tant, amb la planificació, doncs, per força necessitem una mínima anàlisi, una preparatòria, no?, per fer aquesta consideració de la iniciativa. I és el que fa la Comissió Europea, utilitzant ja d'entrada, perquè una iniciativa es pugui incorporar en el pla, utilitza aquests fulls de ruta i aquestes avaluacions inicials, que són imprescindibles per obtenir una validació política perquè després es pugui aprovar aquest pla. Llavors, aquest és un element que per mi és cabdal, perquè després puguem entendre tota la connexió que hi ha entre les diferents eines. És a dir, l'avaluació ja està començant aquí, en la planificació. Ja estem donant, per tant, aquesta informació que no prejutja després l'íter successiu, però que sí que ja d'entrada diu quins són els elements que s'han tingut en compte perquè aquella iniciativa s'incorpori en aquest pla, no? Llavors, aquestes avaluacions preliminars i aquests fulls de ruta ja es publiquen i ja els sectors afectats ja poden estar assabentats de que això ja ha tingut el tret de sortida, ja hi ha llum verda per començar a treballar sobre això, no? Doncs m'interessava també fer aquest incís sobre aquesta consideració de la planificació, que com veureu, doncs, no sembla que és la que les diferents administracions públiques estan tenint, no? Perquè el que estem fent és fer un llistat, no? De les iniciatives, un llistat de les iniciatives que pensem aprovar, que està bé, està molt bé, però no fent aquesta reflexió ja inicial sobre per què pensem aprovar aquesta iniciativa, no? Bueno, ho deixo aquí. Quina és l'eficàcia jurídica del pla? També molt ràpidament, perquè crec que és una de les coses que no s'ha dit, no? La llei 39 diu que s'ha de fer aquest pla, però no associa cap conseqüència, no? Sobre què passa si s'aprova una norma que no està en el pla. Doncs, bueno, he posat aquí en la diapositiva, he mencionat el que diu la llei del govern, perquè en el cas de la llei del govern s'ha entès que el que s'ha de fer és justificar, no? Les normes que no s'han inclòs en el pla, doncs justificar-ho en la seva memòria d'avaluació, i sembla bastant raonable. Un altre element que volia destacar d'aquest pla en l'àmbit de l'Administració General de l'Estat és que no es limita només a incorporar una llista de les iniciatives que s'aprovaran, sinó també de quines són les normes que seran objecte de revisió ex post, no? I per tant, doncs, planifica també aquesta revisió normativa. I per últim, també, en l'àmbit de l'Administració General de l'Estat, s'ha previst rendir comptes, no?, sobre quina és la marxa d'aquest pla anual, i penso que també és un element interessant. No parlaré del Real Decret, perquè el professor Traiter ja ens ha explicat i són les peculiaritats en l'àmbit de l'Administració General de l'Estat que té interès. Sí que m'interessa destacar que es crea un òrgan específic, que és la Junta de Planificació i Avaluació Normativa. És un òrgan de caràcter col·legiat, un òrgan col·legiat de caràcter interministerial,
que está vinculat al Ministeri de Presidència i que és el que haurà de coordinar el pla per evitar, es diu que hi hagi incongruències entre les diferents iniciatives i per evitar successives modificacions de les iniciatives en un breu espai de temps. I també m'interessa destacar en relació amb aquest Real Decret, bé, més que el Real Decret és una altra ordre que han publicat on s'aprova el model de documentació sobre la informació d'aquestes iniciatives normatives perquè s'incorporin en el pla. I a diferència del que us deia, del que fa la Comissió Europea, i penso que aquesta és una dada també interessant, no? El podeu consultar, no sé si ho heu vist, també és molt breu, però incorpora en un annex, no? que és el que totes les iniciatives han de tenir perquè s'incorporin en aquest pla. I llavors, bé, jo el que destacaria és que de manera interessant ja es preveu una planificació temporal dels diferents tràmits procedimentals més rellevants, i això està bé perquè es diu, bueno, consulta pública, data prevista, informe de la Secretaria General Tècnica, data prevista, no? Doncs així, d'alguna manera, això pot constituir una bona planificació, sobretot també pels sectors afectats, que poden saber quan tindran una consulta pública. Ara, la dada que destacaria de manera negativa des del punt de vista d'això, de millora regulatòria, que tots aquests tràmits han d'encaixar, no són tràmits sense més, buits de contingut, són tràmits que han de ser una garantia de l'eficàcia i de l'eficiència de la norma. No? Doncs bé, el que sí que destacaria de manera negativa és que, clar, simplement s'ha d'indicar el títol de la iniciativa, bueno, les dades de rigor, el rang, i la justificació només és per si és transposició d'una directiva o és iniciativa pròpia o altres, i l'objectiu general de la iniciativa. Home, doncs jo penso que a partir d'aquí difícilment, en posterioritat, podem esperar un exercici d'avaluació prospectiva. Segurament el que tindrem serà més bé la justificació d'una decisió ja adoptada. Però bé, vull dir, és una reflexió també que volia compartir amb vosaltres, però que penso que és interessant també a l'hora que pensem nosaltres que si incorporem elements d'altres tradicions jurídiques i si incorporem tota l'agenda de millora regulatòria, doncs fem-ho de manera que tot això tingui sentit, perquè si no afegirem més tràmits i bueno, està bé ja que hi hagi en tot cas una planificació. Com a simple llistat i com a simple planificació organitzativa ja té sentit, però crec que li hem de donar un altre sentit. No? Pel que fa a l'avaluació ex post, doncs també quatre pinzellades. Insistir en la idea que es reitera una obligació que ja havia introduït la Llei d'Economia Sostenible, que és l'obligació de revisar la normativa vigent per adaptar-la als principis de bona regulació. Com veieu, aquests principis es projecten tant sobre l'avaluació ex ante com l'avaluació ex post. És a dir, una norma ha de ser necessària i proporcionada, vull dir, quan tu planteges per dissenyar-la amb aquests paràmetres, però també després has de verificar que efectivament això ha estat així. I el que s'afegeix aquí com a novetat és un mandat de comprovar la mesura en què les normes han aconseguit aquests objectius i també si estava justificat el cost i les càrregues, si estava correctament quantificat el cost i les càrregues que imposaven aquestes normes. Per tant, el que s'afegeix és un control d'eficàcia, és a dir, tenim l'obligació genèrica de revisar, però aquí ara ens estan afegint aquest control d'eficàcia i d'eficiència de la norma. I es diu que s'ha de fer un informe amb el resultat d'aquesta avaluació. Sobre aquest informe, només clarificar que la Llei 39 no regula res sobre el detall o l'abast d'aquest informe, ni sobre la seva periodicitat, ni sobre la metodologia, res. És a dir, es limita a dir que s'ha de fer un informe. Per tant, tot el marge del món, entenc jo, aquí. El que sí que hi ha una remissió a la normativa reguladora, i el que sí que sembla evident és que, atès el volum de la normativa vigent, atès la complexitat, la diversitat, l'avaluació s'ha de programar. S'ha de programar lògicament, i això és el que ha fet la llei del govern, per això també l'apuntàvem aquí. El que fa l'Administració General de l'Estat és remetre al pla anual normatiu. Aquesta és la missió, no? S'identificaran en aquest pla les normes que cada any s'hauran de sotmetre a una avaluació.
expost. I d'altra banda també es connecta amb la previsió que en les memòries d'avaluació d'impacte normatiu que també aplica l'Estat, doncs la pròpia memòria ha d'incloure ja una sistemàtica d'aquesta avaluació expost, no? Ha de tenir uns indicadors, ha de tenir doncs, uns elements que després et permetin ja que t'anunciïn que aquella norma serà objecte d'una avaluació expost. Per tant, es tracta doncs, de lligar amb dues avaluacions. L'opció en l'àmbit de l'Administració General de l'Estat ha estat que siguin els diferents ministeris els que hagin de fer aquestes avaluacions. I després, aquesta junta de planificació que us he esmentat abans és la que ha de fer un projecte d'informe anual d'avaluació on es recolliran les conclusions de les diferents avaluacions expost que hagin fet aquests ministeris. Aquest informe anual d'avaluació, que en el cas de l'Administració General de l'Estat es farà, insisteixo que la periodicitat en la llei 39 no està prevista sobre l'informe, doncs aquest informe que es farà en l'àmbit de l'Estat doncs aprovarà el Consell de Ministres a proposta de la Junta de Planificació. I sobre els criteris de l'avaluació, doncs bé, els criteris de l'avaluació expost s'esmenten en aquest Real Decret, són els criteris típics, que són els criteris de l'eficàcia de la norma, també els esmenta la llei del govern, el Real Decret els amplia, però s'ha de valorar, doncs, evidentment, l'eficàcia de la norma, la seva eficiència, la sostenibilitat i els resultats de l'aplicació. Fins aquí, doncs, poques novetats. El que sí que voldria remarcar només com a apreciació de caràcter general, tant respecte a l'avaluació exante com l'avaluació expost, i ho ha dit el professor Traiter, és que, evidentment, en tota la llei hi ha un enfocament economicista. I això és un element que està aquí, està en la definició dels principis, està en alguns aspectes que surten, que només es destaqui l'anàlisi econòmica, està en el fet de que quan hem de fer l'avaluació expost es destaquin el cost i les càrregues, i en canvi doncs, no s'apel·li a altres tipus de metodologies o de criteris. Hem de dir que, evidentment, el criteri de l'eficiència és molt important. Les normes generen costos i els costos de la regulació doncs, no són banals i els hem de tenir en compte. Però hem de tenir també present que el mètode analític en l'avaluació exante i també en l'avaluació expost podrà dependre de l'àmbit material de la norma i dels criteris substantius que hagi establert el legislador. En alguns supòsits doncs, hem de pensar en normativa doncs, on hi hagi molts riscos ambientals, riscos per la salut, el principi de precaució, és a dir, tot això s'ha de veure matisat. I per tant, doncs, bueno, l'exigència de realitzar una avaluació d'impacte normatiu, i això sempre ho dic, no vol dir sempre que hagi de primar el factor econòmic. L'avaluació d'impacte normatiu no és sinònim d'una anàlisi cost-benefici. El principi d'eficiència ha d'estar aquí, evidentment, i ahir ho preveu la Constitució, vull dir, el principi d'eficiència i d'economia, però l'avaluació normativa no es preveu, no s'institucionalitza només per això, es preveu per això, evidentment, i hem d'avançar en una direcció molt més funcional, perquè el que no pot ser és que no quantifiquem absolutament cap cost, això és obvi que hem d'avançar i hem d'anar cap aquí, però hem de tenir clar que també avaluem pel principi d'eficiència i economia, però també avaluem per salvaguardar drets fonamentals i protegir drets socials que estan en la Constitució i en l'Estatut. I, per tant, només com a contrapunt de la idea de millora de la regulació amb un enfocament purament econòmic que està en la llei, però també la OCDE i la Comissió Europea, la pròpia OCDE està avançant més enllà de la millora de la regulació econòmica perquè s'ha adonat que és l'única via. I ara voldria fer una reflexió, crec que vaig bastant bé de temps, he intentat ajustar-me al màxim, sobre com aquestes novetats, aquestes que són relatives, com hem posat aquí, ens afectarien en el procediment d'elaboració de normes. D'entrada, remarcar que el reforçament d'aquest marc establert per la Llei d'Economia Sostenible doncs, és, sens dubte, positiu. Però que la novetat, ja ho hem dit, és relativa i és relativa sobretot per comunitats autònomes com la de Catalunya, que té una política pública regulatòria molt avançada. S'ha esmentat l'informe de la CORA, l'informe que va fer la OCDE sobre la reforma CORA, de 2014,
I jo no me'n puc estar d'esmentar les referències que fa aquest informe a Catalunya. Perquè fa referències a Catalunya i diu i senyala les fites assolides per Catalunya. En particular, reconeix que Catalunya ha adoptat una política pública de millora de regulació ja des de 2008, que Catalunya ha introduït l'avaluació d'impacte normatiu en el procediment d'elaboració de normes i que Catalunya va preveure una unitat central específica responsable de promoure i implantar els principis i instruments d'aquesta política, la Direcció de Qualitat Normativa en el seu moment, l'àrea de millora de regulació ara. I tampoc me puc estar de comentar que la OCDE va cridar l'atenció també allà, en una nota a peu de pàgina, però està, ho podeu llegir tots, de la disminució de rang de la Direcció de Qualitat Normativa. Un detall de que la qualitat normativa s'ha dotat de recursos i hem de continuar treballant a fons per això. Doncs bé, deixant aquestes anècdotes a banda, penso que és evident que la incidència de la llei 39 no pot ser la mateixa en un àmbit on no estan familiaritzats amb la millora regulatòria o a Catalunya, on tenim ja una tradició, tenim un marc normatiu, aquí ho he posat, la llei 26, la llei 13/2008 preveuen aquesta memòria d'avaluació preceptiva i la llei de transparència doncs completa aquest marc i preveu obligatòriament s'han de publicar aquestes avaluacions ex ante i llavors ens diu hem de publicar les avaluacions ex post. Sobre l'avaluació ex post, clar, no tenim regulació específica, però la llei de transparència ens diu s'han de publicar les avaluacions ex post. Per tant, aquí estaríem una mica dient, bueno, els informes, evidentment, que es facin de l'avaluació ex post s'han de publicar. És obvi. Doncs, què és el que tenim fins ara? Estem aplicant ja la llei 39? Doncs sí, l'estem aplicant perquè ja hem fet el pla normatiu, ja està a disposició en el portal de transparència i l'hem fet doncs, amb la inclusió de les normes que es pretenen aprovar en 2017, tenint en compte el que hem comentat sobre l'Administració General de l'Estat, tenint en compte també que la llei catalana de transparència diu que respecte a tots els plans s'ha de publicar un informe doncs, rendint comptes, doncs, sembla evident que d'alguna manera haurem de rendir comptes del pla normatiu, no? D'explicar quins són els resultats i com ha anat. Sobre l'avaluació ex ante, doncs, ja no diré res més. Evidentment, les memòries d'avaluació es fan de manera preceptiva i el que sí que hem de clarament d'avançar és amb l'avaluació ex post. L'avaluació ex post està molt poc desenvolupada, però aquí i amb totes les administracions públiques. L'hem feta de manera puntual i de manera sectorial. Ja tots coneixem la revisió que es va fer amb la directiva de serveis, en el cas de la directiva de serveis, però era una revisió molt enfocada a la revisió dels règims d'intervenció i no, per tant no és exactament el tipus d'avaluació que s'està pensant, una avaluació més àmplia on contemplem doncs, si s'han assolit els objectius de la norma i com s'han assolit. El que sí que nosaltres estem treballant molt és afavorir les condicions perquè puguem fer bona avaluació ex post i una condició prèvia és que sapiguem clarament quin és l'ordenament jurídic vigent i, per tant, que fem una bona simplificació normativa perquè ens faciliti una mica la visió de tot el que tenim i amb això estem col·laborant tota la Secretaria de Govern de manera molt activa en un pla de simplificació normativa que va aprovar el govern aquest estiu i que bueno, doncs penso que és un estímul molt interessant que ens ha de permetre avançar en aquesta direcció i no sé si sou conscients que aquesta setmana la llei de mesures, com a primer resultat d'aquest pla, ha derogat 161 normes amb rang de llei. Es diu ràpid, però des de 1978 fins a 2015, doncs només n'havíem derogat 141. Està bé, no? Penso que és una dada que hem de retenir. Doncs, com deia, la simplificació normativa com a condició prèvia per poder avançar cap a l'avaluació ex post i també nosaltres hem de programar de manera sistemàtica aquesta avaluació ex post. Una actuació que s'està fent en aquesta direcció és que les memòries d'avaluació, d'acord amb les recomanacions que vam traslladar als departaments, l'àrea de millor regulació ja en 2014, doncs les memòries d'avaluació han d'incorporar un apartat amb les mesures de seguiment que s'han previst en relació amb aquella iniciativa normativa
i les mesures d'avaluació, amb la previsió d'indicadors que permetin després dur a terme aquesta avaluació, perquè no hem d'oblidar que per poder dur a terme aquesta avaluació doncs, serà molt més fàcil si tenim abans una avaluació ex-ante, perquè si no hem delimitat clarament objectius en una avaluació ex-ante, doncs després és més difícil poder fer aquest contrast. Si no hem determinat objectius precisos i clars, després qualsevol objectiu podrà haver estat assolit. No? Si no tenim una previsió molt més clara d'indicadors, doncs això dificulta molt la tasca i per això penso que hauríem de començar també, segurament, amb tenint en compte aquestes consideracions. Una altra manera de programar l'avaluació és la introducció de clàusules d'avaluació expresses en la pròpia legislació i, de fet, tenim unes quantes lleis catalanes que ja preveuen aquestes clàusules d'avaluació expresses i diuen doncs, que al cap de 4 anys, 5 anys d'aplicació de la norma s'ha de dur a terme una avaluació. En la nostra web tenim relacionades unes quantes d'aquestes normes i només dir-vos que, doncs, que no publiquem després les avaluacions, que no complim els terminis i que, per tant, doncs, bueno, algunes sí que ho hem fet. Per exemple, el cas més recent és el de la llei de transparència, no? S'està fent una avaluació, ja s'ha fet la primera avaluació ex post de la llei de transparència, està publicada i ara s'està fent la segona avaluació, doncs, per tant, doncs, és una bona direcció. I també doncs, hem de planificar, per què no, igual via el pla anual normatiu o per un altre pla específic. De fet, us volíem comentar doncs, que en el pla de govern obert que està impulsant des de Transparència hi ha una actuació prevista doncs, amb un pla específic per impulsar l'avaluació ex post a partir de l'any vinent i intentar planificar no només amb normes específiques que hagin de ser objecte d'avaluació, sinó també podríem pensar en conjunts de normes o per sectors, és a dir, una mica la idea també de la Comissió Europea amb el programa REFIT. I una dada, qui haurà de fer les avaluacions ex post? Doncs bé, qui haurà de fer les avaluacions ex post? El que és evident és que les unitats promotores, els departaments, tenen tota la informació i són els que coneixen a fons aquest àmbit d'intervenció. Per tant, la seva participació d'alguna manera o altra ha de ser present. També haurà d'hi haver una unitat que, evidentment, faci un control d'aquestes avaluacions ex post. L'àrea de bioregulació fem control de les avaluacions ex ante i tenim competències també en l'àmbit d'avaluació ex post, però evidentment aquí tot està per fer i hi ha moltes possibilitats que es poden estudiar i valorar. I pel que fa a l'adaptació normativa, ja acabo ràpidament, ja s'ha dit i jo coincideixo també amb l'Arantxa, segurament doncs, l'adaptació que fem del marc normatiu doncs, haurem de valorar la possibilitat de com articular alguns aspectes i deixant també per altres eines de soft law doncs, els aspectes més d'avaluació. De fet, nosaltres estem treballant amb una guia d'avaluació d'impacte amb aquest enfocament ampli de cicle de la regulació i amb l'enfocament també de la Comissió Europea de no només contemplar aspectes econòmics, sinó com la Comissió, aspectes econòmics, socials i ambientals. I l'última valoració que volia fer és quina és la incidència des del punt de vista de ja, l'impacte que pot tenir aquesta norma en termes de millorarà o no millorarà la qualitat normativa arran no, d'aquesta reforma. Doncs bé, aquí també nosaltres, la nostra previsió és que l'impacte és acotat veient els resultats que també ha tingut la llei d'economia sostenible en aquest temps i sobretot també perquè bàsicament tenim un problema que és que acabem fent una aplicació molt formal de les diferents eines de millora de la regulació i això ho posa de manifest l'experiència que ja tenim en aquests anys i clarament la situació no canvia perquè afegim noves regles jurídiques. Necessitem, és a dir, aquestes noves regles jurídiques en aquesta reforma no poden suposar un salt qualitatiu sense més. I per més que diguem que hem adoptat no, eines de racionalització del procediment, l'avaluació, les consultes prèvies, doncs adoptar no vol dir implantar, com hem assenyalat aquí clarament. Si continuem fent una aplicació purament formal, doncs estarem absolutament igual, això sí, haurem introduït més tràmits. Ara bé, això no vol dir que aquestes reformes no siguin interessants. Pensem que és un incentiu cabdal per racionalitzar el procediment i és un incentiu per les administracions públiques. Per la rellevància que tenen aquestes mesures des del punt de vista de la transparència, claríssimament, i no vaig a, perquè ja no tinc temps, vull dir, però
tenen una incidència brutal a l'hora de crear una comunitat crítica que demani més avaluacions d'impacte consistents, que demani processos participatius de qualitat, etc. I té una rellevància claríssima des del punt de vista del control jurisdiccional. Hi ha una línia jurisprudencial que està avançant que, evidentment, és cada vegada més la memòria d'avaluació, i acabo de l'os, és una peça central per el control de la discrecionalitat en l'activitat normativa, i hi ha una sentència del Tribunal Suprem de 2016 on s'anul·la un real decret per la insuficiència de l'anàlisi de la memòria d'avaluació, claríssimament. Ara bé, són incentius suficients per promoure un canvi de cultura? No. Aquest canvi de cultura regulatòria només passa per un compromís polític claríssim al nivell de tots els alts quadres de l'administració amb la millora regulatòria, que prenguem clarament consciència de la importància que té la qualitat normativa i clarament també per un reforç de l'organització que ha de vetllar per la millora de la regulació. Si no hi ha una organització efectiva que pugui donar suport als departaments amb les avaluacions, que pugui revisar la qualitat d'aquestes eines, doncs evidentment tot serà paper mullat. Moltes gràcies.